Bona nit. Aquest cap de setmana s'han celebrat els càstings d'Objectiu Paqui, però a casa no ho podreu veure fins al proper 29 de gener. La decisió ha sigut complicada, no et diré que no. Malauradament, la família no s'escull, però Objectiu Paqui sí que t'escull de tot. Aquest diumenge també s'ha celebrat l'aplec de Sant Hilari, un aplec molt esperat però que torna a mig gas sense poder celebrar-se fogueres ni àpats a l'esplanada de l'ermita. I a esports parlarem del femení del Club Handbol Cardedeu i la represa dels entrenaments després de les vacances de Nadal i com els hi ha afectat la pandèmia. Pel Covid hi ha hagut bastant ajornaments i, bueno, i ara ens toca intentar recuperar aquests partits que s'han ajornat. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Diumenge 9 de gener moria Glòria Pascual, la que va ser regidora de l'Ajuntament de Cardedeu del 2015 al 2017 pel PSC, moria als 48 anys. Pascual es va incorporar al Partit Socialista l'abril de 2015, però des de sempre havia estat molt vinculada al teixit associatiu i cultural de Cardedeu. Era secretària de la Fira de Sant Isidre i havia estat secretària de l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi i col·laboradora d'Un Coca de Déu. No era l'únic. Aquest any entrarà en funcionament el nou sistema de bicicleta compartida de l'àrea metropolitana. Es dirà Ambici, serà pública i de moment funcionarà en 15 municipis. De moment no arriba a Cardedeu, però es creu que és una bona iniciativa i que a la llarga pot beneficiar el municipi. A nosaltres totes les iniciatives que facilitin en bicicleta per Barcelona, també com a Cardedeu ens interessen perquè per la intermodalitat tren-bicicleta pensem que també és molt interessant per la gent que baixa a treballar a Barcelona i no hagi de desplaçar-se amb cotxe. Diumenge es va celebrar el tradicional aplec de Sant Hilari. Malgrat no poder-se celebrar amb normalitat, ha sigut una activitat amb bona assistència. Els cardedeuens ja tenien ganes de que tornés. L'aplec de Sant Hilari és una activitat popular que porta més de 600 anys celebrant-se a Cardedeu. Després que l'any passat no es pogués celebrar degut a la crisi sanitària del Covid-19, enguany s'ha pogut recuperar. I encara que amb certes restriccions, la tornada ha tingut una molt bona rebuda. Aquest Sant Hilari, com és evident, doncs és una mica descafeinat, però de tota manera és també amb el regal del dia, que és un dia fàntic. I, bueno, com cada any, assiduament, pugem a cantar els gotxos de Nadal, ai, de Sant Hilari, com també està dintre de la programació de les actes d'aquí Sant Hilari, i bé, un any més hem vingut a fer cantar els gotxos. Normalment vinc cada any, si pot ser, i he vingut de totes maneres, amb pluja, amb neu, glaçat, de totes maneres. I aquest any, doncs, veig que és diferent, però, bueno, per mi també té el seu encant, no? Una cosa més normal, diríem, del que és aquestes celebracions, no? L'ermiteta, coses així. Entre les adaptacions d'enguany per poder celebrar l'activitat amb seguretat, s'ha optat per cancel·lar els tradicionals focs, igual que els àpats a l'ermita, i també una activitat infantil organitzada per realitzar la tarda. No, en principi, doncs ens hem tirat a poder fer el mínim que podíem fer, que la missa, el repartiment dels panets i les sardanes, perquè ens feia molta cosa que l'ermita ja aquest any no vinguéssim aquí a visitar-la i a fer la missa, i a fer almenys la meva mitja festa, per dir alguna cosa. Esclar, és el patró, i no podíem abandonar el patró, més ara que l'edifici, la capella, la masia del Garros va passar a ser municipal fa un any, també fa un any va ser-ho, i des de que ho és no hem pogut celebrar el Sant Hilari com Déu mana,
però sí que vam dir, home, alguna cosa hem de poder fer per poder mantenir una mica el caliu, l'espurna aquella encesa, i bueno, llavors fer l'ofici, fer l'audició de sardanes, fer una mica de trobada de gent de caminaires que hagin volgut pujar, i amb això creiem que ja aguantem una mica l'espelma encesa i fins l'any que ve, que esperem que ho celebrarem ben gros. El sol i el bon temps han acompanyat un matí de diumenge de germanor i esperança de poder celebrar la pleca amb normalitat l'any que ve. Aquest cap de setmana s'ha gravat la semifinal i la final dels càstings d'Objectiu Paqui, el talent show musical de Ràdio Televisió Cardedeu i el casal de joves La Paqui, que podreu veure a partir del 19 de febrer a través de la xarxa de televisions locals. 21 aspirants han viscut aquest cap de setmana els càstings Objectiu Paqui al Teatre Auditori de Cardedeu. Totes elles d'arreu de Catalunya han demostrat al jurat el seu talent i el seu carisma per ser concursants d'OP. El jurat format per l'Anon Jambi, professora i coach vocal en representació dels professors d'aquesta edició, l'Uxue Souto, guanyadora de la primera edició en representació dels exconcursants, i Carles Gómez en representació de la discogràfica Crea Music, encarregada del Premi d'OP, no ho han tingut gens fàcil per escollir a les 10 concursants d'OP. A casa, però, es podrà veure dissabte 29 de gener la primera fase del càsting final i dissabte 5 de febrer l'última. El dissabte 12 de febrer, la primera Paqui Academy, on els concursants rebran classes de cant, interpretació i moviment i assajaran el seu tema. I el 19 de febrer, la primera gala d'Objectiu Paqui, que es podrà seguir per la xarxa de televisions locals. Totes les novetats del talent show musical es podran seguir per Instagram @objectiupaqui. Un dissabte al mes a l'Espai Gastronòmic Tarambana es celebra els Vermuts Literaris, una xerrada entre la periodista Clara Martínez Clavell i un escriptor o escriptora convidat. Aquest dissabte ha estat el torn de la Carlota Gurt, qui ha presentat el seu nou llibre sola. Carlota Gurt és una escriptora i traductora que ja va ser guardonada amb un premi Mercè Rodoreda amb el recull de contes Cavalcarem tota la nit. Aquest passat cap de setmana al Tarambana ha vingut a presentar-hi sola, obra amb la qual s'estrena com a novel·lista. Es tracta d'una intriga psicològica protagonitzada per una dona que s'enfronta al seu entorn. El que em diuen que és bo és que és un llibre que atrapa molt, perquè és, no, és, té un ritme bastant ràpid, atrapa molt el que passa i atrapa molt la veu i la llengua, no? Que és la veu, que és aquesta cosa abstracta que no es pot tocar però que hi és, i això diuen que és bo. A més, aquest vermut literari ha sigut el tret de sortida de la iniciativa de Clara Martínez Clavell de dur només dones com a convidades als vermuts literaris del gener fins al juny. Fins al juny només portarem dones escriptores. Una mica la decisió és perquè encara a dia d'avui la dona sempre sembla que estigui com en segon terme per moltes obres o produccions que faci de qualitat. Sembla que els homes encara segueixen com molt al capdavant i volíem donar més visibilitat a totes elles. Sembla que el sistema estigui emetent un missatge que és les dones venen molt o venen més, perquè en general les dones venem més, però les dones tenen menys qualitat i no se les premia. I, per tant, alguna cosa està passant. O sigui que, d'alguna manera, és la llei del pèndol, no? Com que portem tants segles, no?, amb literatura masculina, suposo que, d'alguna manera, hem d'intentar ajudar a canviar, no?, aquesta situació. El següent vermut literari serà el dia 29 de gener amb l'autora Montse Verderi, que presentarà la seva obra titulada La vida autèntica. La setmana passada, tertúlia literària a la biblioteca amb Raimon Portell i el club de lectura de la biblioteca amb el llibre Els nois de la Níquel, de Colson Whitehead. Comencem l'any amb una tertúlia literària a la biblioteca. Aquesta vegada es parlava del llibre Els nois de la Níquel, que ens explica la història de dos amics adolescents, l'Elwood i el Turner. Tots dos negres, que es troben en un reformatori de Florida, una escola inspirada en una institució històrica real que va estar operativa durant més de 100 anys fins que la van clausurar a l'any 2011. Durant dècades, en aquest centre correccional s'hi van explotar i maltractar nens orfes o esgarriats, joves detinguts com a delinqüents o sense llar. Molts nois hi van deixar la pell,
ja sigui perquè intentaven escapar-se d'aquell horror de treballs forçats i crueltat, o ja sigui perquè van morir torturats o assassinats a trets quan intentaven escapar. Una tertúlia on tothom aportava la seva experiència en la lectura del llibre i on s'intercanviaven punts de vista molt diferents. Les intervencions de la gent van ajudar que la sessió fos més dinàmica i així, doncs, que cadascú pogués donar la seva opinió de la part del llibre que s'estava parlant. Passem ara als esports. Avui no parlem d'un partit en concret, sinó més aviat del Covid, no, crec? Exacte. Avui parlarem d'handbol, ja que tenim els dos equips, tant el masculí com el femení, aturats a les seves lligues. I avui doncs, parlarem de la represa dels entrenaments de l'equip femení d'handbol del Cardedeu, després de les vacances de Nadals, que això, com hem comentat, una represa una miqueta moguda per causes marcada per el Covid, que ha fet que no poguessin seguir amb normalitat les seves respectives lligues. El divendres 14 de gener, el sènior femení del Club Handball Cardedeu va tornar a la pista. Aquesta temporada, si en un inici començava amb més normalitat que l'anterior, a finals del primer trimestre i amb la tornada després de les vacances, també ha acabat patint alguns ajornaments de partits i entrenaments degut a la crisi sanitària del Covid-19. El mateix divendres va ser el sènior masculí qui va ser-ne l'afectat. No van poder reprendre de moment els primers entrenaments del nou any. Bueno, és una temporada difícil. El nostre objectiu principal és aguantar la categoria, no baixar. I bueno, estem canvis de l'equip de l'any passat, però serien jugadores importants que van marxar, hem pujat juvenils que estan treballant molt bé i amb això estem, amb l'equip, doncs, intentant lluitar per no baixar de categoria. El pròxim partit per les cardedeuenques serà aquest dimecres 19 de gener i jugaran a casa contra l'associació esportiva Handbol Les Franqueses, un equip amb qui probablement el Cardedeu coincidirà en la fase d'ascens. I comencem el repàs esportiu amb els resultats del cap de setmana i ho fem amb el primer equip de futbol, que ahir diumenge va guanyar per 1-2 contra el Cirera Unió Esportiva i aquest diumenge jugarà contra el Tordera a les 12 del migdia. El filial també diumenge va guanyar el derbi contra el Llinars per 2-0. Dissabte jugaran a 4:45 al camp del Montmeló Unió Esportiva. Anem al futbol sala amb la victòria del sènior masculí contra l'Alella per 6-3. Dissabte jugaran a 6:15 contra el Premià de Dalt. I el futbol sala femení no van poder guanyar contra el Badalona Futsal Iris per 2-1. Dissabte jugaran a casa contra el Màgic Sants Futsal a 6:15. I acabem amb el bàsquet. Dissabte el primer equip va perdre, i no per poc, 115-59 a casa del Ubic. I diumenge tornaran a jugar a casa contra el Sant Gervasi a 7:00. I aquest cap de setmana, Núria, anirem a veure el futbol sala femení, que juguen contra el Màgic Sants aquí al camp de Cardedeu. I doncs, dilluns que ve parlarem d'elles. Esperem que tinguin més sort que amb el Badalona i veiem si hi ha sort i guanyen aquest partit. Fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació, un repàs dels actes culturals d'aquesta setmana. Fins al 13 de febrer, al Hall del Teatre Auditori de Cardedeu, l'exposició Un jazz més íntim a càrrec d'Alba Morera i Hans Hosenberg. Aquest divendres s'inaugura un recorregut per l'art de Pol del Moral. A l'espai, l'estació és allà. L'exposició es pot visitar de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda i també amb visites concertades. Aquest dijous, dins del cicle Gaudí a l'Esbarjo, es podrà veure la pel·lícula de Benito Zambrano, Pan de limón con semillas de amapola, un drama amb l'Èlia Galera, l'Eva Martín i el Pep Tossar com a protagonistes.
Divendres, dissabte i diumenge a l'Esbarjo es podrà veure El amor en su lugar, un drama de Rodrigo Cortés, no recomanada per a menors de 7 anys, que tracta sobre els jueus de Polònia el gener de 1942. Diumenge, a 2:15, celebraran els Tres Tombs de Cardedeu. L'inici serà el passeig del mestre Alexandre i acabarà a la plaça de l'Església amb la benedicció de cavalls i animals domèstics. Diumenge a les 5 de la tarda, pel·lícula d'animació infantil a l'Esbarjo amb la Bella i el Circ Màgic. Això és tot. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.